Molt bé, bona tarda. Benvinguts a l'Hospital de Sant Pau. Jo us dono la benvinguda, sóc el director d'investigació de l'hospital. Estem encantats de que esteu aquí i sobretot estem encantats d'aquest tipus d'iniciatives que el que fan és apropar la recerca al món real. La recerca és algo que sembla que es fa amb ratolins tancats allà amb un quartet i amb potets i tubs. No, la recerca es fa amb la gent, es fa amb la gent que ve als hospitals, es fa amb la gent sana, i això és molt i molt important, perquè cada vegada aprenem de que el que ens interessa no és la malaltia, el que ens interessa és la salut. I doncs, per poder entendre com és la salut, com funciona, com l'hem de cuidar i com més que curar-la, doncs la societat civil és molt i molt important. Jo crec que aquest tipus d'iniciatives és realment un paradigma de com podem posar genetistes, cardiòlegs, esportistes, aficionats, col·laboradors, tots junts amb una iniciativa que, a part del lleure que us donarà i la satisfacció de córrer la marató, fer un estudi científic de primer nivell que segurament donarà uns resultats que des d'aquí a Sant Pau estem encantats que grups de recerca del nostre hospital, com el grup del doctor Soria, com altres grups que estan implicats en aquesta investigació, es pugui portar a terme. Bé, jo només dir aquestes paraules d'agraïment per la vostra presència i per el que significa el compromís, no només de passar-s'ho bé el dia de la marató, sinó realment de generar coneixement. Sou agents generadors de coneixement i el que esperem nosaltres és poder tornar-vos en forma d'un retorn útil i necessari, perquè la recerca és molt important i necessària, una altra vegada a la societat civil i generar més coneixement i més curiositat. Bé, moltes gràcies per estar aquí. Dono la paraula als protagonistes de veritat de la marató. Teòricament és a la senyora Emma Roca, que és una esportista d'elit i responsable d'aquest projecte Summit. Gràcies, doctor Kulisevski. Res, sense vosaltres tampoc podem, vull dir que és un acord mutu amb tenir les institucions, tenir els hospitals, les universitats, perquè si no és impossible, vull dir, sense aquesta col·laboració, jo allà a la Cerdanya demanant sisplau que vingueu i que dongueu sang, que dongueu saliva, que dongueu orina, doncs no me n'en sortiria pas. Vull dir que des d'aquí també agrair a totes les institucions i la gent que ho fa possible, que són tots els investigadors. Però sobretot, sobretot, a tots vosaltres, a tots els que heu dit que sí, que voleu participar a l'estudi, avui aquí sou uns 30, 40, ja hi ha 70 inscrits, molts m'han dit que no podien venir, ja tinc el cupo dels 50 homes, no arriba a 20 dones, ens falten dones, per tant des d'aquí tirar la canya de que si coneixeu a més dones entre 30 i 50 anys, benvingudes. Ara tenim encara temps fins al dia 10, que és el primer dia en el qual anem traient la sang, però ja és un gran pas haver omplert ja en 3 dies totes les places que teníem d'homes, i que no ens hem quedat amb 12, que inicialment pensàvem, va, agafarem a 12 homes, els hi posarem el nubo, que ara us explicaré, els hi mirarem la saliva, la sang, sinó que ja hem anat a buscar més. Hem anat ja a un número suficient com per d'aquí més temps, d'aquí uns mesos amb un altre marató, amb un altre espai, anar adquirint aquesta base de dades que creiem que fa falta en el món de l'esport. Tenim molta base de dades a nivell mèdic, però no hi ha base de dades esportiva. O sigui, ens falta cada cop més tenir totes aquestes variables que quan tu et vagis a fer una analítica diguin ets esportista o no ets esportista, perquè els barems seran diferents allà on t'has de posar. Vull dir que és un pas. Us explicaré avui, la presentació és curta, és dir quines proves fem de cada cosa i per què, amb quins precedents hi ha hagut de l'estudi Summit, perquè entengueu una mica el per què ho estem fent a la marató, explicar cada prova perquè ho tingueu clar, es filma perquè la gent que no pugui venir ho pugui tenir i sobretot que coneixeu els protagonistes que hi ha darrere de cada prova i que sapigueu una mica com funciona.
Vaig dir a la Marató que enviés tota aquesta explicació, ho havien d'haver fet divendres, per un problema amb l'Ajuntament de Barcelona ho han fet el dilluns, i això ha fet demorar que molts de vosaltres sapiguéssiu que es feia aquest estudi. Jo des de les meves xarxes socials ho vaig donar a conèixer, en tenia 25 d'apuntats, però feia falta de divulgar-ho més, perquè clar, acotem a gent del costat de Barcelona, acotem unes edats, acotem amb tota una sèrie de característiques que no és fàcil, tot i que sou 20.000 inscrits aquest any, quasi. El primer paràmetre és la sang. Amb la sang analitzarem tota una sèrie de variables. Que sapigueu que nosaltres us traurem un tub, que tranquils, que aquesta sang en 12 hores la torneu a recuperar, i és una sang que ja us traiem 3 dies abans, d'acord? I a l'acabar la marató us en tornarem a treure, hi haurà 4 infermers a l'arribada, trobareu a la Clara, pots aixecar, Clara, que et coneixin? I el Jordi, que són estudiants de la UPC, val? Ells i 2 més us esperaran a l'arribada per portar-vos al pavelló. Penseu que la sang del dia 10 i del dia 15 serà a l'hospital de dia. Doctor Sibila, pots dir on està l'hospital de dia? D'aquí just aquí al costat ho explicaràs. I amb uns horaris que ara us esteu apuntant amb quina franja us va bé, però a la marató, quan arribeu, com que hi ha una excessiva seguretat, o sigui, el David Serra, el fisioterapeuta oficial de la marató, ell ho té ja de tots els anys, però arrel de Boston encara és més difícil enganxar-vos in situ allà i treure-us tot el pes, la sang, sinó que us hem de portar fora del que és l'àrea d'arribada, perquè està tot ballat, ple de seguretat. Llavors se us portaran al pavelló. En el pavelló n'hi ha la fira, però no a l'entrada principal de la plaça Espanya, sinó per darrere, just a 200 metres de l'arribada. D'acord? Després us ensenyaré un moment. Allà és on us esperarem per treure-us els vampirs, treure-us la sang, la saliva un altre cop, us explico tot, el pes i l'orina, a part de fer unes variables de tests de força. Amb la sang, una mica el que volem veure és com us afecta el pre i el post i sobretot a les 24 hores també. Hi ha variables que tenen el seu pic 24-48 hores. Llavors, si jo us trec sang just a l'acabar, hi haurà moltes coses que se'ns perdran. Per això us demanem 2 dies després. Perquè quan tu trenques fibra muscular, sobretot, per exemple, les miosines, tarden fins a 48 hores a sortir. Llavors, el dany muscular real que puguis tenir, molts cops no es veu in situ just quan acabes, sinó les famoses agulletes, no? Estàs encara fins als 2 dies, et va fent un mal i després ja comença a baixar. Doncs això és el que volem veure. Després, el dia 15, quines són aquells pics de variables que han canviat i amb cada persona com ha recuperat, també. Perquè veurem coses que hi ha gent que potser les CKs, les creatinquinases, que són uns enzims musculars, les tindran superelevats just a l'acabar i potser en 2 dies hauran recuperat una passada, en canvi altres no, en proporció. Per tant, us servirà també per saber el vostre cos com respon a les 48 hores després de l'exercici. A nivell de lactats, també, la intensitat amb la qual haureu anat, perfil lipídic i perfil hormonal. El perfil hormonal el guardem una mica, que és molt car, la cortisol i la testosterona, però mirarem si esteu ja sobreentrenats abans de començar. Val? Hi ha un quocient cortisol-testosterona que si està per sobre d'1, per sota d'1, veiem vosaltres el nivell de sobreentrenament. Serà una dada molt important també per tenir-la de referència. He arribat sobreentrenat, he arribat bé. Quins nivells de cortisol, quin estrès he tingut durant la cursa? Quan més estressats estigueu, més cortisol estareu alliberant. Vull dir que seran variables que per vosaltres us serviran. A nivell d'ions, tot això ho mesurem i ho compararem també després. A nivell de... jo puc saber com esteu de deshidratats o no deshidratats, no només bioquímicament, sinó amb una tècnica que us explicarà l'Alexa. L'hemograma, veure l'hematocrit i com varia, quina hemoconcentració teniu, en funció també de la hidratació que esteu fent. El perfil lipídic, colesterol, triglicèrids, HDLs, LDLs. També si teniu antecedents familiars us hem preguntat per quina predisposició teniu després vosaltres, però sobretot també com respon el vostre cos a nivell de lipòlisis. Treballeu bé les greixos? Els combustineu bé? Tireu només de glucosa? Són coses que us podran servir. Amb orina, nosaltres el que buscarem també és una tira reactiva. Jo us posaré la tira de l'orina 2-3 dies abans, de l'orina a l'acabar i a les 48, per mirar quan trenqueu musculatura, doncs hi ha proteïna, àcid úric, totes les coses que vosaltres podeu generar durant la marató en orina es veuen, però a més la congelarem. I aquella orina congelada farem la que s'anomena la metabolòmica, o sigui que anirem més enllà.
Anem a veure què està passant, quins metabolits i quines rutes metabòliques heu utilitzat durant la marató que es poden veure reflexades en orina. Però això seran estudis a posteriori. Moltes de les coses no les sabreu fins d'aquí temps, altres sí. Els hemogrames, la bioquímica bàsica, tot això ho sabreu a la que l'hospital em doni els resultats. Altres coses tardaran una mica més. Alguns resultats fins ara. El que he fet del súmit i veient, analitzant gent que ha corregut 14, 35 i 55 quilòmetres, que sapigueu que hi ha a més distància més hemoconcentració, més quantitat de sodi, potassi, calci, molt poc magnesi. Les dones, sobretot, ja comencen amb un magnesi molt baix, per tant, és una de les coses que crec que s'ha de considerar molt en tema de nutrició. Hi ha més hemòlisis, més pèrdua de ferro, més perill a patir problemes ferropènics, vull dir, realment, a tenir anèmia, sobretot amb dones. Els enzims hepàtics i els enzims musculars augmenten amb la distància. Més sensació de fatiga. Se us preguntarà el BORC a l'arribada. El BORC és una taula que us anirem dient aquest dia intens, aquell exercici ha estat molt intens, extremadament intens, suau. Sobretot la majoria quan arribeu direu que és el màxim, però tindrem una referència que després ens servirà pel valor de lactat i així veurem una mica si l'exercici que heu fet juntament amb el cardio equival a la vostra percepció subjectiva de l'esforç. Proteinúria, cetonúria, tot això és en orina, vale? Tot el que podrem veure i quin tipus de deshidratació hi ha hagut. Això és a nivell de variables bioquímiques. El dany muscular que sapigueu que pot ser molt gran en funció de si hi ha desnivells, sobretot si hi ha pujades i baixades. No és el cas de la marató, però hi ha asfalt i l'asfalt és molt dur. Val? Respecte a una ultra per muntanya, doncs la diferència aquí és que hi ha asfalt. I si compareu, evidentment nosaltres a les ultres d'aquí baix, mireu 20.000, quan els nivells estan entre 345 i 845 postcursa, doncs ens disparem. Val? Amb maratons de muntanya, ultres o la BQF de 215. Però si mireu els maratons de Barcelona, aquests dos registres, doncs déu-n'hi-do hi ha el que pugen les CKs, val? Les creatinquinases, que donen una reflexa de com es trenca la fibra muscular. Per tant, veurem aquestes variables i com van afectant. Veieu la cinètica d'alliberació? Això és abans, post, 24 i 48 hores. Per tant, cada enzim té la seva cinètica. Per tant, en dos dies, just a l'acabar i els dos dies, abarcarem la majoria d'enzims que està passant i com estan canviant. Amb la sang aprofitarem, ja que us punxem, no us punxarem dues vegades per dia, sinó només una, aprofitarem i traurem sang per posar-lo en uns tubs que es diuen PacGin per mirar l'ARN, per mirar l'ARN missatger. Llavors, aquí el que volem fer és el que diu aquí, valorar l'expressió, l'expressió dels gens. Ho hem fet amb el súmit i ha estat espectacular, com el nostre genoma pot canviar la seva expressió proteica en funció de l'entreno que portis, però no només és això, sinó en funció de la nutrició, en funció del descans, per tant, el nostre genoma pot variar moltíssim. I llavors el que hem anat veient és que hi ha dos perfils. Hi ha un perfil de l'elite lactiu que ja diferencien abans de començar la cursa i un perfil a l'acabar la cursa també diferencial entre un elite i un no elite. Què veurem amb vosaltres? No ho compararem amb els elite perquè no tenim elites a la marató, perquè punxar-se tres vegades ja els punxen prou els vampirs amb el control antidòping i costa molt realment treballar amb els elite i sobretot amb aquests tipus d'estudis. Però sí que veurem un factor diferencial entre la vostra expressió abans de començar la cursa i l'acabar. Vull dir, veurem una diferència de gens que s'expressen i s'expressen molt diferencialment. Llavors us vull presentar el doctor Soria, que està aquí amb nosaltres i que forma part de l'estudi juntament amb el doctor Pereira, que vindrà una mica més tard a la UPC, i el doctor Soria, que forma part de la unitat genòmica, si vols venir, sisplau, José Manuel, i explicar una mica doncs, el perquè així. És que no em puc moure d'aquí perquè ens filmen cap aquí. Vull dir que ens hem de seure. Bueno, també podem fer sortir pues, el doctor Sibila i la doctora Vidal, si voleu seure. Sí. Molt bé. Bueno, bàsicament, sí, ho has explicat molt bé, la idea una mica i el disseny d'aquest estudi és mirar l'expressió dels gens, o sigui, basal, just abans de començar, en aquest cas no serà just abans, serà un dia abans, però bueno, un dia abans de com està l'expressió d'aquests gens, com està exactament just després d'acabar, o sigui, després d'haver corregut 42 quilòmetres, i un altre cop a les 48 hores. Aleshores, el que mirarem és això, o sigui, per una banda, com s'expressen diferencialment aquests gens
tenint en compte els 42 quilòmetres que correreu, i després, a les 48 hores, com d'alguna manera quins altres gens s'expressen i estan implicats en la recuperació, que això també és molt important. No recupereu tots igual, i això depèn de la vostra base genètica, i és el que volem d'alguna manera esbrinar. I correlacionarem, d'alguna manera relacionarem tota aquesta expressió d'aquests gens amb els paràmetres que ha dit la Emma, els paràmetres bioquímics, de coagulació, cardíacs, amb tot això. I això ens donarà una idea de quines vies estan implicades en aquest esforç i en la recuperació. Bàsicament és això. Sí, el que hem vist fins ara, i només agafant, aquest és un mapa dels tipus de gens que sobreexpressen, després de la cursa, en aquest cas era la Cavalls del Vent, de 85 quilòmetres, i només eren ni 10 persones, va ser espectacular. O sigui, realment gens associats a malalties, gens associats a la maduració fagosòmica, a la tuberculosi. Els nostres patrons d'expressió quan acabem una ultramarató és com si estéssim tuberculosos i sidosos i estem malalts. Aquesta malaltia a la qual acabem, per sort, remet a les 48 hores, esperem, també ho veurem amb vosaltres, a veure com es remet, i que realment el metabolisme de carbohidrats, que per mi era el que diries, ostres, pues si tu estàs corrent és el que més s'hauria d'expressar, doncs no, hi ha molta cosa relacionada amb la malaltia, que també anirà relacionat amb la saliva, perquè mirarem moltes coses del sistema immuner a través de saliva, però que genèticament ja veiem que canvia. I l'espectacular d'això, i que de fet amb el Sant Pau estem pendents d'un procés fins i tot de patent, és veure com nosaltres, en un sol dia i amb la feina que fem, podem variar el 33% del nostre genoma. Això és espectacular. O sigui, no està escrit en el gen, sinó que ens ho hem de treballar. I com la feina que estem fent prèvia a una marató pot condicionar quines proteïnes teniu en sang aquell dia per rendir millor i per ser més saludable l'activitat que feu. Sí? De fet, un dels resultats que ha comentat la Emma del Cavall de Vent és que tenim informació genètica, que un perfil d'expressió genètica que ens pot predir com acabareu la cursa. I això és una de les coses que, bueno, evidentment, volem ampliar aquesta informació i, a més, probablement la validarem en vosaltres. Això, clar, pot tindre una repercussió molt, molt important. Perfecte. Amb saliva, què farem? Doncs, aprofitant que us tenim i podem fer el pre, el post i les 48 hores, com que tenim també molta saliva del súmit d'estudis previs amb ultramaratons, Transvolcània, penseu que tenim C-Gama, que tenim la Transalpin, que tenim Volta a Cerdanya Ultrafons, tenim moltes mostres de saliva, però mai amb un volum quantiós. La marató ha estat una oportunitat per tenir molta saliva, 50 d'homes i 50 dones, que ens serveixi doncs, de com varia aquest sistema immunitari i d'una mica tenir la base per després poder analitzar més enllà. Llavors aquí us vull presentar a la doctora Vidal i al doctor Sibila, que treballen aquí a l'hospital, per tal de si voleu venir, sisplau, a explicar... Bueno, la doctora Vidal de l'EIGA en el doctor Sibila. Així és? Sí, gràcies, Emma. Res, nosaltres el que volem mirar és una mica continuant amb el que ella ja ha trobat, que és, i que tots, jo sóc més corredor que no investigador, i moltes vegades quan un corre i ho sabeu molt bé acabes xafat, i aquell xafat no saps molt bé què és, però els següents dies et constipes, et trobes malament, estàs com si estiguessis gripós, i segur que depèn de moltes coses, depèn de l'esforç, depèn de l'entrenament, i amb les troballes que ells hi han fet estem segur que té a veure amb la immunitat, amb les defenses del nostre organisme, i que nosaltres amb la Sílvia mirem el pulmó. La saliva és un bon indicador d'aquestes defenses, i només amb una mostra de saliva volem mirar si les nostres defenses ja estan bé dos dies abans, què és el que ha passat quan acabem la carrera i qui recupera més ràpid o qui no recupera després de l'alteració d'aquestes defenses que pensem i hem trobat que s'alteren després de l'esforç. I a més, com que ja ens coneixerem aquests dies, doncs aquells que els dies següents presenteu una complicació que podria ser com les defenses, passeu la grip, us constipeu, esperem que no hi hagi res més, però que tingueu algun procés que pogués estar relacionat, doncs també estarem en contacte, us visitarem i intentarem veure què és el que ha passat. És a dir, el que volem conèixer una miqueta és si amb una cosa tan simple com mirar proteïnes de la saliva podem prediure
si estem preparats o no per fer l'esforç i què ens condicionarà un cop acabem de fer l'esforç, si estem valents o no estem valents. I aquest serà una mica l'objectiu, nosaltres, la saliva. Els hi preguntaràs. Serà... La saliva és una mica difícil de treure. Sí, sí, o sigui, el dia 10 encara, però el dia 13 us asseguro jo que estarem estona allà esperant. Ens donareu Aquarius, però bueno, dintre de l'Aquarius hi trobarem alguna immunoglobulina o alguna cosa, però són mostres... Que costa, val? Que des d'aquí us demanaré que feu l'esforç perquè... Ostres, amb les ultres estem estona, abans no traieu una saliva de qualitat i més a més, si a més li barregeu la barreta i el no sé què i el no sé quantos, però sí, intentarem que, i que tancavi els tubs. Això haurem de vigilar, que tanquin bé els ependorfs, perquè si no després hi ha saliva per tot arreu. Però sí, ja serem curosos amb això, doctor Sibila. I una mica amb la saliva també hi ha un altre grup que després passaré al final, que 25 de vosaltres se us ha suplementat amb uns glicans, que després us explicaré. Aquesta suplementació el que hem de veure és l'efecte també amb el sistema immunitari. I on ho veurem? Sobretot a saliva. Veurem que si aquests glicans realment van a les membranes cel·lulars, després us explicaré una mica més a fons, farà que el sistema immunitari estigui més reforçat i ho veurem amb totes les membranes i tots els estudis que farem de les citoquines i tots els nivells d'immunoglobulines. Per tant, serà allò, la prova de l'algodón. Malauradament, no hem pogut tenir els productes abans ni s'ha pogut difondre abans. L'ideal hauria estat que haguéssiu tingut aquests productes 3 mesos abans, perquè haguéssiu fet 3 pots d'aquesta cosa que té un gust que déu-n'hi-do, però hem fet 15 dies en plan intens i a veure si... el doctor Civil i la doctora Vidal veuen algun saliva destacable, d'acord? No sé si vols afegir alguna cosa més de la saliva en quant a metodologia. No, la saliva no vull afegir res, però ja que aprofito que estic aquí ho deies abans, on haureu de venir el dia 10, em sembla bé que ho digui sí, ara, sí, o tant, que i tant. Al final. On haureu de venir els 2 dies, tant el, és el dia 10, 10, no? El dia 10 i el dia 15, és a l'Hospital de Dia de Respiratori, que en l'e-mail ja sortia, però que és aquí al costat. Si heu sigut capaços d'arribar fins aquí, allò és molt més fàcil perquè costa més arribar aquí dalt. Allò és, entrant aquí a l'hospital, hi ha un edifici que posa hospitals de dies, que és l'edifici A, i entrant al final posa Hospital de Dia de Respiratori, ja ho indicarem, aquells 2 dies posarem cartells que posin participants del Summit cap allà, i allà ara ens distribuirem amb les hores doncs, per no col·lapsar-nos i fer d'una forma d'àgil la recollida tant de dades clíniques com de les mostres que farem. Si algú té alguna història després ens ho pregunta i avui que estem aquí tots els implicats, doncs qualsevol dubte que tingueu doncs és el moment. Continuo. El pes se us posarà abans, després i a les 48. Penseu que amb el Summit qui ha perdut més pes són gent que ha fet 35 quilòmetres i sobretot en homes. Jo pensava que haurien perdut més pes els que feien 52. Per tant, això vol dir que distàncies no tan llargues, la gent no es cuida gaire i perd molt pes. D'un tant per cent que supera el 2%. A partir d'una pèrdua d'un 2% es diu que el teu rendiment baixa entre un 5 i un 20%. Per tant, ja són pèrdues de pes relativament importants com per donar èmfasi en què feu una bona hidratació. Per a tal efecte, nosaltres tindrem, i ara us presentaré a la dietista, la Juana, que us ha fet uns patrons alimentaris, ella us ho explicarà, pels dies previs, per la cursa i per postcursa. I a veure si amb això arribeu l'euhidratats necessari, amb totes les reserves plenes de carbohidrats, per tal de que les pèrdues de pes siguin mínimes i si són degudes, que siguin degudes a alguna que nosaltres puguem veure i no per una mala conducta alimentària. Amb la hidratació, també associat, després passarem la Juana, ara per un moment amb la hidratació, mesurarem en alguns de vosaltres, a través d'una tècnica que es diu bioimpedància, com estan els vostres teixits musculars. Llavors, com estan de trencats, si ho estan, i com estan hidratats més o menys. I per això tenim aquí la doctora Nescolarde, si vols venir, sisplau, Alexa, de la UPC, experta en tota aquesta tècnica, de la qual ha treballat amb mi durant tots els processos, les curses precedents, i que pots fer 5 cèntims, Lexa, una mica, de la tècnica i de tot. A ver, en nuestra experiencia en el fútbol profesional y en otras maratones es, primero, que hay un cambio importante entre la élite y la no élite. Valores basales entre un corredor de élite y una persona que, bueno, practica deporte y decide hacer una maratón o una ultra. Y hay otro tema y es que la bioimpedancia, que es un número complejo un poco así por encima, tiene 2 parámetros. Uno nos mide el agua, que es la R, que lo verán, porque siempre comentamos un poco esto, pero el otro, que es el que más nos interesa, mide el problema de las estructuras de las fibras musculares.
O sea, uno puede tener un daño muscular, que esto es, bueno, pues tengo agujetas y punto, pero eso puede empezar a ser una lesión de grado 1, de grado 2 o de grado 3. Entonces, a nivel de diagnóstico de la lesión muscular, en la medicina clínica, lo que más establece, bueno, lo que esté establecido y aceptado es hacer una resonancia magnética nuclear. Esto es lo que valida realmente y se acepta como diagnóstico, aunque en algunos casos se hace ecografía. Pero tanto un método como otro, en el caso de la ecografía es dependiente del ecografista. En el caso de la resonancia magnética nuclear, estar en una máquina 2 Tesla o 3 Tesla, pero la bioimpedancia no mira imagen, sino cuantifica. El tema de la lesión muscular, tanto en el deporte profesional como en la ultra, como en todo, está en que una lesión de grado 2, por ejemplo, en un cuádriceps en general, no tiene la misma evolución en un élite que en un no élite. Y tampoco sería lo mismo en una persona que corre montaña que en una persona que corre asfalto. Entonces, con la tesis de la EMMA, en los primeros estudios que hicimos, vimos primero que había una diferencia terrible y tremenda entre la élite y la no élite, o entre la gente que te decía, no, yo soy élite. Nosotros, para nosotros, élite no es porque me digas que eres élite, sino qué tiempo haces. Tú bajas de 2 horas o de 1 hora y pico en una carrera de 40, de 52 kilómetros, 42. Entonces, vamos clasificando a los grupos en este sentido. Le mediremos pre, fundamentalmente isquio, hamstring, en castellano es isquios, los isquios, los cuádriceps, los gemelos. Mediremos pre, mediremos justo después de la carrera y mediremos a las 48 horas. Con la experiencia que nosotros tenemos justamente después, cuando aquel músculo ya viene, hay una caída brutal en la parte la lactancia capacitiva de este método, y a las 48 horas se manifiesta mucho más. ¿Quién será para nosotros el gol estándar? Desgraciadamente no tenemos una máquina 3 Tesla para poder coger al corredor cuando viene y decir, bueno, vemos por bioimpedancia un cambio brutal, vamos a corroborar que esto es una lesión grado 2 o grado 3, por estudios previos que ya hemos hecho. Pero sí tenemos las miocinas y las ECAS. Entonces, al acabar el estudio, será un estudio ciego, nosotros por bioimpedancia le diremos a EMMA, esto es el resultado que hay y esto es lo que dice la bioquímica, a ver cómo corre aquello. Uh-huh. No? Que cogeràs, no agafarem a tothom perquè és un estudi que necessita cert temps de posar els electrodes, marcar-ho, s'ha de fer molt bé, vull dir, és realment molt tècnic el poder mesurar i posar bé les distàncies, per tant, malauradament dones no agafarem, jo sempre demano que sempre hi hagi dones, però hi ha un problema d'hormones, de que quan tenim la regla ens inflem, quan retenim líquids i per tant doncs, el corrent que passa queda... no queda bé, està totalment desequilibrat el tema. Per tant, s'agafarà homes i desdeterminaran uns pocs perquè no poden arribar molts a la vegada perquè la mesura és, té el seu temps i ja us direm a quins hem escollit per fer la bioimpedància. Si no hi ha inconvenient, no fa mal, és només com, no sents ni com el còmpex, vull dir, no se sent res, et posen els electrodes, et passen el corrent i és pim, ja està. I la velocitat del corrent és el que l'Alexa mesurarà amb tota la seva ajuda de la gent de la UPC. Llevaréis para casa unas marquitas que yo os pido que no nos bañemos muy profundamente porque aquí todo el que está supongo que ha hecho alguna carrera alguna vez y el tema está en que si nosotros lo que estamos buscando es cazar lesiones y daño muscular allí donde creemos que siempre sucede, tenemos que poner el electrodo siempre en el mismo sitio. O sea, la bioimpedancia es un método muy sensible, pero lo sensible es bueno y malo. Si movemos un poco los electrodos o se pone en cualquier sitio, a lo mejor no estoy midiendo la parte superior, sino la parte del medio. En el caso del cuádriceps no nos da mucho problema, pero el isquio sí. Entonces, tendréis una marca pequeña. Pero mantenerla 3 días... a la marató i després si de cas la repassarem per 2 dies després, perquè si després de la marató em dius que no es dutxin gaire, malament, però bueno, intentarem que es mantinguin. I ja us direm quines condicions, haureu de venir depilats, no Alexa, sense cremes i amb alguna cosa... Bueno, alcohol, en la medida de lo posible no,
Droga, pues tampoco. Es un método muy sensible. Ho capta tot, eh? És el método de algodón, eh? Para lo bueno y para lo malo. Alcohol no, droga tampoco. Y crema, de ser posible, no. ¿Por qué? Porque los electrodos que utilizamos, que son electrodos de muy baja impedancia, con lo cual nos van estupendos, pegan bastante, pero no nos conviene que se quede un poco levantado el electrodo, porque si no nos dará una impedancia elevada y eso tiene una interpretación bien diferente a si la impedancia es baja. Entonces, por favor, crema no, en la medida de lo posible depilados, pero si no, no pasa nada. Crema no, alcohol no, por favor. Y droga tampoco, porque de los dos parámetros, uno de los dos habla un poco y bueno, y además nos tapa bastante lo que pasa realmente. Llavors, si algú ara aquí ja diu que ell ja no passa de la bioimpedància, que m'ho digui, perquè si després l'escollim i diu no, jo, però es prefereixo que ja m'ho digui, que diu no, és que jo no em vull depilar ni tal, però és que llavors ja, com que tenim a 50 homes i només n'escollirem potser a 15, d'acord? Doncs ja us, si hi ha algú que tingui algun inconvenient, gràcies, Lexa. Farem un test de Bosco i un test de força. Aquí tenim el David Serra, fisioterapeuta oficial de la cursa i amb un gran historial. M'ha passat tots els seus crèdits, però eren tan llargs que no m'hi cabien i al final l'he posat, però ell mateix es presenti. Pots venir, sisplau, David, que farà dos tests. Quan jo li vaig demanar un espai a la Marató, ell em va dir per què no provem un test de força i un test inercial, per què no mirem com ha canviat, quina és l'evolució, i d'aquí veure la importància d'un entrenament previ, ja sigui doncs, de força, d'intensitat, de mirar una mica com evoluciona la vostra musculatura ja a nivell més fisiològic, més de rendiment, que no pas bioquímic, genètic o per corrents físiques. Sí, moltes vegades la gent ens preguntem què passa a nivell muscular. No va. Per exemple, ara se sent? Sí. Quan veiem arribar els corredors i veiem que pràcticament els hi ve un esglaó, dos esglaons i no poden ni pujar l'esglaó, aquí ens preguntem què passa. No? Aleshores, una miqueta el que volem valorar en aquestes dues proves és a nivell muscular què succeeix. Tenim el test de Bosco, que és una prova validada, que el que es fa és mesurar la manifestació dinàmica de la força, en la qual farem dues proves diferents. És molt important, també com deien els altres companys, la tècnica d'execució. Invertirem un temps en explicar-vos bé la tècnica d'execució, és molt senzill, però és molt important fer-ho bé perquè tothom tingui els mateixos paràmetres. Aleshores, quan estigueu allà i feu una miqueta el que és la cua per fer la prova, si és que hi ha una mica de cua, aprofiteu per fixar-vos bé com ho fan els vostres companys i així ja aneu captant una miqueta la idea. Sí. La fareu el dia abans, just de la marató, el dia 12, a la fira. Sí. Es mesura la manifestació dinàmica de la força a nivell de salt en peu junts, sense inèrcia. És la primera prova que es fa. Amb els braços en aquesta posició. Sí? Gràcies. Sí. Exacte. Això seria la primera prova. La segona prova seria amb inèrcia. O sigui, la primera és quiet a baix i saltem. Exacte. I la segona és baixes i pulles. Aprofites una mica l'efecte molla de les cames. Val. Que això quan acabeu la cursa ho filmarem. Sí, exacte. No, al principi, el primer dia us farà molta gràcia, però quan acabeu la marató us asseguro que no us en farà gens. Després, la següent prova també és una prova validada. Aprofitarem un material que també està validat amb el sistema ChronoJam, que té un encoder i un sensor amb un software, i això ens dona una informació molt interessant a nivell de pics de potència, potència mitjana, velocitat, acceleració, força mitjana, força màxima, és a dir, tota una sèrie de paràmetres que després podrem analitzar. Veurem també una gran diferència entre el pre i el post. Nosaltres pensem que el risc de lesió és zero, sobretot el dia abans de la marató. Ara, després de la marató, no ho puc garantir, perquè, clar, arribareu, jo imagino que molt tocats, i sí que és veritat que aquesta segona prova, la tècnica és molt més difícil que la primera. O sigui, heu de fer molt bé el moviment per no fer-vos mal al genoll i no adelantar massa els genolls
perpendicularment a la posició del peu. No sé si m'explico, però... Estaran agafats aquí davant? No estaran agafats, no. O sigui, tindreu una corda que us tibarà d'aquí baix, sí. I haureu de fer una força, jo m'agafava aquí davant, per això, fer una força així d'acompanyar la corda, però clar, hi ha una inèrcia, hi haurà un pes que us tirarà avall. La corda va connectada amb un arnès que el tenim col·locat. Aleshores... Aquí el que es tracta és de, amb el nostre propi cos, amb el tren inferior, amb les cames, generarem una força que mitjançant un disc inercial retornarà aquesta força en forma d'inèrcia i haurem de frenar o resistir a nivell excèntric aquesta força que nosaltres generem. Per tant, la força s'adapta, no patiu, a la capacitat física de cada subjecte. Sí, sí, que al final és una frenada que tothom està capacitat per fer-la, perquè és la força que som capaços de generar nosaltres mateixos. Okay? O sigui que no és molt difícil. El que passa que sí que és veritat que farem un escalfament d'unes 5-10 repeticions per intentar agafar la tècnica i després ja connectarem i farem la captura de 10 repeticions a tope. D'acord. Aleshores, també aquí veurem una miqueta i podrem valorar com recupera la gent. Podrem veure que uns, a l'acabar la marató, pràcticament tenen uns valors molt bons i molt alts, no han perdut gaire força, i altres, verdaderament, és que aniran molt per sota. Perdran molt. I per què ha de servir, David? Vull dir, realment aquests estudis és per mirar quin entrenos fa i canviar una mica els sistemes d'entrenament actuals? Sí, exacte. Jo crec que l'entrenament excèntric és molt important. Abans parlàvem de l'ultratrell, però jo us puc garantir que, per exemple, si entrenem amb baixada o amb excèntric, millorareu el vostre rendiment en pla, en marató i amb el que sigui. És molt important perquè hi ha una sol·licitació de fibres musculars, es recluta els sarcòmers en sèrie, hi ha una major capacitat elàstica i contràctil del múscul, guanyem elasticitat muscular amb el treball excèntric, per tant guanyem amplitud de zancada. Hi ha tota una sèrie de beneficis molt interessants que la gent desconeix en absolut i jo crec que és molt important que valorem el treball excèntric. És molt interessant, sí, realment. De fet, aquests equips, la Yo-Yo Squat, és un sistema d'entrenament, serveix per entrenar i per millorar el rendiment, però també serveix per recuperar-se de les lesions, per millorar la força, i es pot millorar la força fins a un 30% més que amb el sistema tradicional. O sigui que és un sistema molt, molt interessant. I es podrà dir de cada persona si ha de treballar més la força, de treballar més la potència, o sigui, se'ls podrà dir els defectes que tenen a l'acabar la marató? Sens dubte. Arriba un punt que al final la fatiga amb una marató arriba per una falta de força. O sigui, la gent ens pensem que tot és treballar la resistència, el fondo, quilòmetres, i hem d'intentar saber que l'entrenament ha de ser de qualitat, especialment de qualitat, i treballar uns aspectes molt concrets del físic, diguéssim. O sigui, la força i la velocitat és molt, molt important. Tindrà sobretot una força que ens permetrà que la fatiga arribi més tard. Amb nosaltres també tenim el Leo Armentano, sí, que ell és entrenador també d'un gran grup de triatletes, duatletes, ultramaratonians, ciclistes, i amb ell també estem assessorant amb el David i el Leo, estan mirant quin tipus d'escalfament, quin tipus de repeticions, i a partir d'aquí també marcar uns patrons ja genèrics de tipus d'entrenament que poden servir tant per maratonians d'asfalt com de muntanya. El Leo està allà. Hola, Leo. Saludar. Tindrem uns horaris per fer aquestes proves el dia abans de la marató, que serà dissabte, de 10 a 11 del matí i de 1 a 4 de la tarda, que són les franges horàries que considerem que potser hi ha menys afluència de gent i que per nosaltres ens anirà millor poder dedicar-nos aquesta estona a vosaltres. Aleshores, intenteu estar dins d'aquestes franges horàries, sisplau. Estarem a l'estand de David Serra Fisioteràpia. Després però... ho ensenyo, on sí? Estarem. Ah, vale. Sí, poso perfecte. Un mapa. Sí, sí. Doncs aquestes franges no les sabia, llavors ja després us ho enviaré per mail també, quines franges horàries. Si no poden venir en aquestes, puntualment alguns podran puntualment venir en una altra. Puntualment farem de més i de menys, però intentem aglutinar-nos en aquelles hores. D'acord. Si pot ser. Perfecte. Amb el Nuvo, què farem? Aquest és un gran avenç, ja vam fer la primera prova pilot a la Camí de Cavalls, a Menorca, ja vam agafar en el Zeus i va estar durant 12 hores
amb el Nubo posat i li van fer un electrocardiograma constant de tota la ultramarató. I llavors després hi havia pàgines i pàgines de registres, Pepe, que van estar els cardiòlegs avaluant i que realment es produeixen arrítmies, petites arrítmies existeixen en, i amb una ultra més, no? Però és veure també aquesta incidència de les arrítmies, doncs si arriba a ser una cosa ja patològica o no, i tenir un registre constant, tenir un holter tota l'estona, és una gran oportunitat. Llavors, sisplau, Pepe, si vols venir, gràcies, David. Ens explicarà una mica el sistema, el repartirem el dia abans, dia 12, passareu, us explicaré ara per l'estand on estarem, i a part de fer la prova a l'estand del David, vindreu a l'estand de l'Enric Violant Podologia per tal de recollir el Nubo, que us demanaré la talla del vostre pit i el DNI, i mirar el funcionament. Endavant, Pepe. Bé, bona tarda a tothom, em sentiu? Poso dret perquè us ensenyaré una miqueta de què estem parlant. Estem parlant d'un peto que en definitiva doncs, és una mena de sostenidor que porta uns elèctrodes que et permeten, donen fins a 3 derivacions del que seria una prova d'esforç normal i porta connectat un dispositiu. M'han preguntat el pes, són només 70 grams, no crec que això sigui us influeixi molt a l'hora de baixar la marca. Totes aquestes altres proves que us faran, doncs no crec que tingui molta incidència, no? Això són, doncs, et permet fer un holter de 24 hores o més, dona suficient temps doncs, de bateria i de registre amb una targeta microSD i lògicament hi ha un software darrere d'aquest producte que et permet de forma doncs, relativament ràpida avaluar quines són les possibles patologies que podeu o que poden tenir els esportistes que s'estan fent la prova, no? Ella parlava d'arrítmies, podríem parlar de taquicàrdies, bradicàrdies, podríem parlar de pauses, podríem parlar de la variabilitat de l'RR, que això et podria també, amb diferents estudis, veure el tipus d'estrès o el tipus de sobreentrenament que podries tenir. Et permet també uns paràmetres doncs, per detectar possibles incidències o evidències de mort sobtada, per tant, doncs, bueno, és un producte mèdic que ve de la rehabilitació cardíaca i que l'estem movent cap a l'esport. És relativament fàcil de posar-se, porta diferents gafets. Les noies, senyores, tindran molt més fàcil de col·locar-s'ho. Probablement doncs, els nois o els homes tindreu la... Potser millor que us ajudi algú. Això us ho podeu posar... A veure, perquè hi hagi un bon registre, utilitzareu també un gel que posareu una gota a cada un dels elèctrodes, que són 5, perquè hi hagi una bona connectivitat i a la vegada un bon registre. D'acord? Podem enregistrar fins a moltes hores, que tal com deia l'Emma, i la prenda ha d'anar bastant ajustada. No cal que us apreti, que us agobi tot això, però sí que ha d'anar ajustada doncs, perquè no perdem registre a l'hora de fer l'activitat. El córrer no és massa perillós, per dir-ho d'alguna manera, a l'hora de moviments i de tenir doncs, artefactes, que seria pèrdua de registre i tot això. D'acord? Jo diria que us el podeu posar, probablement us canviareu tots a casa, sortireu de casa canviats. Jo us diria que al sortir de casa us el poseu en marxa, és molt senzill, el dia abans quan el recolliu, hi ha un botonet aquí que diu rec de gravar i off de parar, per tant doncs no... Sobretot, no massa, que estigui encès abans de començar. No té massa dificultat, però a més doncs, té llumetes, a més té llumetes i fa un piu-piu quan s'engega, d'acord? Per tant doncs no ha de tenir, i després us el recollirem un cop acabada la prova. Que sapigueu que és un dispositiu doncs, que té un cost, vull dir que és, tu quan l'has de fer servir doncs, no és barat, per tant és una oportunitat que tingueu un electrocardiograma constant de la marató i encara que us molesti, si us molesta una miqueta, penseu en el Zeus, que el va portar durant 12 hores.
Vale, allò, tens allò una mica de... Una cosa que em deia l'Emma a l'arribant aquí, preguntava si hi havia algun tema d'interferències en temes de pulsòmetres i això, que probablement molts de vosaltres l'utilitzareu per seguir una miqueta. No hi ha cap tipus d'interferència. L'únic que, per situar-nos, els pits d'homes i dones doncs queden situats la part... per la part alta de lo que seria la banda de sota, d'acord? El pit queda per aquí sobre, per tant el pulsòmetre haureu d'ajustar la cinta una miqueta més avall, per sota del que seria això, correcte? Sabeu perfectament que, bueno, és igual, el cor s'agafa de tot arreu, per tant doncs ajustar-lo una miqueta més per sota de la prenda aquesta. I també ja farem, ja ho explicarem el dia que ho recolliu, bé, com que el contacte, estem parlant d'un sistema elèctric, el cor, doncs cada vegada que el toquem, cada vegada que ens el posem bé, tot això es perd la senyal en algun moment, no? Però en definitiva no té massa problema, us el poseu de matí i quan acabeu, doncs ja està. A quina hora el dia de la fira podràs estar allà, Pepe? A la tarda, al matí, quan? Jo estaré les hores que faci fora. Vale. Doncs em dieu una mica... Amb les hores que ha dit ell, sí, doncs, ens adaptem. Probablement si és la de màxima afluència, però igual que ell, doncs... Estarem allà. Després diré on estem. Des de l'horari de fira del dissabte, doncs estarem tot el dia allà. No... Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Aquí és la prova de basal de camí de cavalls, on vam trobar una arrítmia per fibrilació auricular amb un test basal, per això fem també un electrocardiograma aquí dos dies abans com a test basal i després veure doncs, com responeu durant la marató. Vam trobar també una comunicació interauricular a través d'un ecocardio. Dius que tots els participants tindreu un ecocardio gratuïta i un electrocardioid quan vulgueu a l'acabar la marató. Ara no hi ha temps possible, però Can Ruti s'ha ofert en donar-vos l'ecocardio i l'electro gratuït i a més fer-vos més d'un 50% de descompte d'una prova d'esforç amb gasos, que ja em dirà quina és la tarifa, per qui vulgui dos mesos després de la marató o més, que recupereu bé, anar a Can Ruti i Badalona a fer-vos aquestes proves com a voluntari sumit. Fibril·lacions, passo de llarg si no, que hem vist amb el ventricle dret, hem tingut a través d'estudis que s'han fet previs amb el súmit, doncs que realment el ventricle dret pateix, és el que bombeja la sang directament a pulmó, per tant és més prim que el ventricle esquerre, i aquest patiment s'ha vist a nivell de com treuen la pressió basal i apical la sang del ventricle. Llavors són coses que a nivell d'ecocardio es poden veure i que val la pena que us feu una ecografia del cor, perquè veiem que hi ha una mala adaptació del ventricle dret, sobretot en la llarga distància, que és el més prim i el que més pateix quan ha de bombejar 25 litres per minut, comparat amb els 4 o 5 amb estat basal. Protocol alimentari. Avui he fet unes fotocòpies, també us les enviaré per mail. Us vull presentar a la Juana. Juana, si vols venir, sisplau. La Juana és dietista. Hola, buenas tardes. Pues bueno, sí, la alimentación tiene bastante que ver con cómo nos enfrentamos a la maratón, incluso durante la maratón, cómo vamos a poder desempeñarla y también cómo vamos a poder recuperar. Sobre todo los nutrientes más importantes, las proteínas, no están metidas en la, o sea, tenéis dietas de sobrecarga porque lo que es limitado en el organismo para desempeñar el ejercicio son los carbohidratos, tenemos depósitos limitados y conviene tener cuidado de lo que comemos antes de la maratón y recargar nuestros depósitos de glucógeno corporal que está en el hígado y en los músculos e hidratarnos bien. El ejercicio lo que hace es ir consumiendo los sustratos, fundamentalmente los sustratos durante una prueba de este estilo son el glucógeno y las grasas corporales, pero si hacemos un buen aporte de azúcares o glúcidos durante la maratón,
pues seremos capaces de irnos enfrentando utilizando los dos metabolismos sin que uno u otro sea limitante. Y cuando buscamos rendimiento y rendimiento físico y aumentamos la intensidad y somos capaces de imprimir más intensidad durante la maratón, vamos dependiendo más de los carbohidratos. Entonces hay que vigilar bien pues, lo que hemos hecho previamente para cargar nuestros depósitos de glucógeno y durante la carrera con la suplementación. Os hemos dado unas nociones de cómo hacer una dieta de sobrecarga, que cada deportista sabrá lo que le sienta bien, lo que le sienta mal, a qué hay que irlo, hay que adaptarlo. Lo hemos intentado hacer por grupos de peso para que cada uno encuentre mejor su ingesta. Sí que es verdad que esos dos o tres días la dieta es desequilibrada porque queremos sobrecargar en carbohidratos y no tiene nada que ver con una dieta equilibrada, pero es una estrategia nutricional para enfrentarse a la maratón. Cada uno pues, lo podéis personalizar. Y conviene probarla algún día, si ahora cogéis la documentación, un día probáis la dieta y veis qué tal os sienta, porque también aumentar de repente mucho el consumo de carbohidratos, pues su cuerpo a ver qué respuesta da, ¿vale? Para que luego dos o tres días antes de la maratón sepáis a lo que os enfrentáis. Tiene mucha repercusión el nivel de entrenamiento en la respuesta inmune y en el desempeño durante la maratón y en cuanto al desempeño del ejercicio. Además, en la estrategia nutricional se sabe que cuando hay pocos carbohidratos en el organismo, la respuesta inmune es mayor y la expresión de moléculas de respuesta inmune es mayor. También se sabe que la deshidratación pues, provoca una pérdida del rendimiento físico y la respuesta inmune será mayor, incluso pues, el desempeño durante la maratón será peor. Entonces, desde el punto de vista de la nutrición, lo que queremos es también garantizar que la hidratación es correcta. ¿Cómo lo garantizamos? Pues haciendo una ingesta de agua, fundamentalmente los días previos, 1,5 litros, 2 litros, lo que cada uno quiera. El aumentar la ingesta de carbohidratos también requiere que aumentéis 1 o 2 vasos, todo eso está escrito. Y luego durante la maratón yo le dije a Emma, hombre, mejor que los deportistas que se apunten al estudio estén un poco habituados mínimamente a ingerir bebida isotónica o carbohidratos durante la carrera. Porque si sois capaces de hacerlo de una manera ordenada y cada uno sabe cómo se tiene que suplementar, y más o menos lo podéis ir haciendo, pues hay un orden en la respuesta inmune y en cómo desempeñáis el ejercicio físico. La pauta de hidratación es personalizada, hemos intentado hacer un abanico, pero no se trata de beber, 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 ¿vale? Hay que beber a sorbitos y cada uno ser capaz de beber isotónica, sobre todo porque la bebida isotónica os aportará carbohidratos y os aportará sodio, y el sodio es un mineral que se va perdiendo con la sudoración. Entonces, la maratón no deja de ser una prueba ya en el límite de la larga duración, ¿vale? Los depósitos de glucógeno tenemos para 1 hora y media más o menos y esa duración larga pues es... pone en un reto a nuestro organismo, ¿vale? Entonces tenemos que ser capaces de ir suplementándonos en carbohidratos y de ir recuperando con minerales que llevará la bebida isotónica el sodio que perdemos por sudor. Y bueno, jo solo comentar que el que us deia, no? Dels 25 litres per minut quan estem bombejant amb el cor, que tingueu en consideració que l'estómac quan està a nivell basal doncs tenia un 20 o un 25% de tot aquest flux i quan estem fent esport se'n va un 3 o un 5%. Per tant, a nivell digestiu heu d'estar acostumats a menjar mentre es correu perquè realment el flux se disminueix. Encara que augmentin aquests 25 litres per minut, no deixa d'haver-hi un impediment en què arribi bon flux sanguini per fer unes bones digestions. La majoria se'n va a muscle, d'acord? Llavors, és sobretot estar acostumats a menjar i qui no estigui, que segueixi el que està acostumat, però que no es passi, vull dir, que estigui dins uns certs límits. No? I llavors, us farem un control de la ingesta, us enviarem 2 dies abans una mica el que mengeu, que ho digueu, unes enquestes que em contestareu per Excel, i després a l'acabar, què heu pres durant la cursa. Perquè per nosaltres és molt important saber el que heu pres, perquè a nivell de bioimpedància, a nivell de bioquímica, a nivell de pes, poden variar les coses, fins i tot de quin volum d'aigua heu pres. Molt per sobre, a vegades no us en recordeu, és normal. Hòstia, ara no sé
quants gels, quants plàtans, quants mitges taronges, però més o menys, val? Que sapigueu que hi haurà gent que us anirà preguntant a l'acabar què és el que heu anat prenent durant la marató. I això és un registre que a nosaltres ens és molt útil. Les hores de son, també, com heu dormit. Es importante que durante la maratón, cuando os toméis la bebida isotónica, que os paréis, porque yo estoy harta de ver en la maratón que la gente hace así, se le cae casi toda la bebida isotónica y bueno, voy bebiendo. Se para uno un poco o entrena lo de beber, no sé, hay estrategias y garantizamos que bebemos 150 mililitros más o menos cada 15 o 20 minutos. Las mujeres tienen que beber mucho menos y los hombres más grandes beberán mucho más. Es importante que, no sé si tendréis tiempo de aquí a la maratón, si algún día vais a... Yo qué sé, si vais a correr, no sé si toca una hora o una hora y cuarto, que os peséis antes y después, y depende de lo que hayáis bebido de isotónica, ajustéis. Si habéis, se trata de recuperar el 80% de lo que perdemos. Si habéis perdido un kilo, pues tenéis que beber 700 o 500 o 600, 700 mililitros, ¿vale? Entonces, si la persona, si veis que perdéis... un 1% de vuestro peso se puede aceptar, ¿vale? Un 1% de 70 son 700 gramos, esto se puede aceptar, pero un 2% no, que sería kilo y 400. Entonces, si algún día podéis hacer este control del peso, os servirá un poco para ajustar vuestra pauta de hidratación. Mira, pues me he bebido medio litro y he perdido menos de un 1% de mi peso, vale, pues perfecto. De aquí a la maratón las condiciones ambientales no cambiarán mucho. ¿Que veis que perdéis más? Tendréis que beber un poquito más. És molt personal, eh? Vull dir, realment personal, cadascú sí. Té un índex de sudoració i també si la sal és, si tu sues més blanc, és més salina o menys, i això són coses que heu d'anar controlant. És molt important la hidratació, més del que ens pensem moltes vegades. Però en principi 400 o 500 mililitros cada hora, a partir de la segunda hora, más o menos tenéis que andar por ahí, así a grosso modo. Llavors, a nivell genèric, volia agafar 6 homes... per què homes, el de sempre, la hidratació, i si ho comparem després amb la bioimpedància, doncs també ens pot servir de referència, amb una suplementació prèvia i després post, amb uns tipus d'aigües diferents que són molt contràries. Bezolla és completament contrària a la de Rocallaura i encara més contrària a l'aigua de mar. Llavors és mirar una mica la suplementació, evidentment aigua de mar diluïda una quarta part, no us faré veure aigua de mar directa, sinó estarà diluïda i per tant veureu, sentirà la sensació d'aigua salina. I mirar quins efectes té, sobretot a nivell d'orina. Això ja és un estudi que volem fer a nivell metabolòmic, val? Mirar l'orina, què està passant amb aquella gent que ha suplementat amb una aigua, i suplementar vol dir que l'aigua que la Juana us ha dit que bevéssiu prèvia a la marató, en comptes de ser l'aigua de l'aixeta, que siguin aquestes aigües que us preparem. I seria ideal que a la marató la suplementació que féssiu hídrica fos amb aquesta aigua, però és molt difícil. Si porteu gent d'assistència, perfecta, i si no, doncs mira, però si més no, que l'aigua prèvia i post-cursa, per després fer el registre d'orina a les 48 hores, siguin d'aquestes tres tipus d'aigua. Que l'aigua de Rocallaura té unes propietats molt, molt específiques i segons la gent de Rocallaura, doncs fa miracles, no? Ho mirarem. Mirarem si aquesta aigua va bé realment per tot. Jo de moment ja li vaig enviar al Messi quan va tenir els càlculs renals, a veure si funcionava, perquè segons diuen netejava molt bé, de moment se l'estava bevent i diu que li agradava, dic, doncs perfecte, de moment que vagi bevent aigua de Rocallaura. Però sí que volem veure els efectes científics al darrere i si hi ha alguna incidència sobre la hidratació i sobretot sobre l'orina. Això després us demanaré veure quins volen i el dia 10 que vingueu, aquell dia 10 ja repartirem els tipus d'aigua per la gent que vulgui seguir aquest estudi, però que evidentment veureu aigua amb sals. Això és l'aigua a afegir, l'aigua que ja faríeu servir normalment, doncs que en comptes de l'aixeta o la que consumíeu sigui aquesta diluïda amb les sals que toquin. I a la gent que tingueu, tindreu a la Juana també per recomanar-vos doncs, aquests 18 voluntaris doncs, com ha de ser la suplementació. I finalment, la suplementació amb glicans. Les 25 persones que esteu fent servir glicans, que sapigueu que són monopolisacàrids, que l'únic que fan és posar-se les parets cel·lulars, però no van a muscle per ser cremats. Que em deieu, ostres, però això és glucosa? No, és molt més que glucosa. I són uns monosacàrids que el que volem veure és quin efecte tenen sobre el sistema immunitari. Però com que també tindrem la genètica, també tindrem la bioquímica i també tindrem l'orina, veurem moltes més coses. Veurem quina quantitat d'aquests glicans es pixen, veurem quina quantitat d'aquests glicans són realment directament relacionats amb el sistema, sobretot a la saliva, amb la immunoglobulina A,
I és una de les oportunitats que tenim. Penseu que són uns productes molt cars, han vingut directament de, en aquest cas d'Europa, però són americans, i s'està començant amb la criobiologia. I llavors, quan vaig parlar amb la gent d'Immuno, amb el doctor Subil i la doctora Vidal, vaig dir, ostres, què en penseu d'una suplementació amb gliconutrients, amb glicans, i veure, diu, ostres, doncs s'estan publicant coses dels glicans i el sistema immunitari. Estaria molt interessant veure-ho, i ja que analitzem la saliva, agafem dels 50 homes la meitat suplementats amb glicans i l'altra meitat no. Per tant, la saliva serà una referència de si realment aquesta substància, en aquest cas us esteu prenent l'ambrotose, si aquest producte doncs funciona. El que passa que tenim aquests 15 dies en comptes de l'ideal que hagués set d'un a tres mesos, i totes les parets cel·lulars de les vostres cèl·lules i sobretot el sistema immunitari queden reforçades per aquests glicans que es complexen amb les proteïnes i formen el que s'anomenen els proteoglicans. Llavors és una manera de reforçar a nivell cel·lular de tot tipus. Veurem el sistema immuner, però també sabem que tenen efectes sobre el sistema muscular, sistema ossi, etc, etc, perquè el que fan és arribar a les cèl·lules, a cada una de les cèl·lules del teu cos, i van arreglar allò que està fotut. Allò on estigui una cosa fotuda, és unes eines que ajuden a que el cos les agafi per poder construir, reparar, comunicar, etc. I això ho intentarem doncs demostrar. Per això que els que suplementeu em sap greu del gust, però va molt bé, eh? A veure si em dieu... Com fresa, no? De sabor fresa. Tot és natural, que sapigueu, ja us envia la carta, control antidoping, etc. Teniu el planning, d'acord? Teniu el planning de la marató, els dies que heu de venir, el tipus de coses que fareu cada dia que veniu, qualsevol dubte teniu al meu telèfon, al meu mail. Si teniu alguna història amb els metges avui, estan aquí. I dius que és això, vull dir que... I hem donat el tret de sortida amb els glicans, hem donat el tret de sortida amb la presentació, i el dia 10 us comencem a fer de vampirs, a punxar-vos i a tenir totes les mostres. L'organització de la fira, que sapigueu, això és Plaça Espanya, llavors hi ha l'entrada principal, i just quan entreu, és aquesta l'entrada, que és aquí, just quan entreu, a la que passeu l'estand de la caixa i el Decathlon, el primer passadís a la dreta, allà hi haurà el David Serra, el fisioterapeuta que us ha explicat, val? I a davant just també hi ha l'Enric Violant Podologia, on estarem nosaltres amb una bandera Summit el dissabte. Per tant, David i Enric Violant Podologia són els dos estants on us haureu de moure el dissabte per fer les proves. Test dinastial, test de força, agafar nubos, us donaré un pot d'orina, us mediré el pes i us medirem la bioimpedància amb els 16 o 18 persones que haurem escollit. Quan arribeu a l'arribada, s'entrarà, digue'm si m'equivoco, David, s'entrarà per aquest accés, no? Entenc? Perquè tot això és el passeig, s'entrarà per aquí. El dissabte també farem proves allà, mira. Té, marca el tubo a dalt, a la ratlla. Aquí, això és l'estand d'Azúric, tot això, que és el primer que us trobareu. Aquest és el d'Àsics, que fa un circuit tipus IKEA, i després entreu cap aquí. Aleshores, a veure, com va això? Aquí també farem les proves. Vale. Los que hagan bioimpedància, l'EXA, fareu abans les mostres de bioimpedància que les proves de test de Bosco i test inercial. I els que arriben de la cursa, els que fan bioimpedància, també. Primer, les mesures de bioimpedància, perquè a més no podreu, els que us escollim de bioimpedància tampoc podreu halar fins que feu les proves de bioimpedància, perquè afecta molt tot el tema de nutrició i hidratació. Sí, el peto serà el primer que els hi que farem quan la Clara i els acompanyin. Sí, a la meta tindrem, mirarem de, en els dorsals. Sí, el que mirarem és si ens deixen posar un gomet en els vostres dorsals, vale? El dia 10, quan vingueu aquí a Sant Pau, posar un gomet perquè la gent que us recepcioni a l'arribada doncs us pugui portar i puguem entrar allà. Nosaltres portarem tot unes samarretes, d'acord, que estaran marcades com a Summit Marató Barcelona, i a darrere posarà staff. Vull dir que sí, que estarem allà a l'arribada sempre per anar-vos direccionant cap al lloc. El tema, un tema important, perquè quan acabeu la marató, si us fixeu en aquest plànol d'aquí, això és Plaça Espanya, sí, val? Aleshores entrareu
has de portar-ho tota l'estona, el botó vermell. La línia vermella. Ah, sí. Heu d'anar per aquí, per la vorera, que hi ha com uns fons per aquí, i aquí a mitja alçada, que correspon amb aquesta entrada d'aquí. Ah, aquesta principal, vale. Sí, en principi, aquesta d'aquí, si tot va bé, ja us ho... Potser el dissabte, quan feu la prova, us ho confirmarem. És que hi ha molta seguretat i hi ha moltes mesures. Sí, però en principi l'entrada serà per aquí. Que tota aquesta zona, diguéssim, tota aquesta part, tots aquests estants, el dissabte a la nit desapareixen, pràcticament tots, i tot això es converteix en l'àrea de recuperació. Aquí hi ha voluntaris, fisioterapeutes i massatgistes que fan massatges de recuperació a tots els participants, però vosaltres haureu d'entrar cap aquí i anar en aquesta direcció, que tindrem gent aquí que us orientarà. Sí, hem d'anar, nosaltres us hem de portar perquè si no els segurates no us deixaran passar, per tant, posarem uns braçalets també que tingueu, d'alguna manera alguna cosa farem perquè a l'acabar pugueu entrar fàcilment. Sí, aleshores entrareu per aquí i mireu fins al final, aquí estem el dia abans, el dissabte, però tot això desapareix, veureu que no hi ha res, tot recte cap aquí i haureu d'anar fins aquí. En aquest dia només hi ha. I també tindrem les camilles per treure la sang i mesurar la bioimpedància. Tot estarà amb l'espai del David, que ens deixarà les camilles també. Exacte, sí. Me n'has de deixar quatre, David. Quatre. Ah, aprofito que el tinc aquí. Quatre camilles. Perfecte. Pues, bueno, vist això, tot això us ho enviaré. Vale? Aquesta presentació també us l'enviaré en PDF perquè la tingueu. I us desitjo el millor. Moltes gràcies per participar a l'estudi. Qualsevol dubte que tingueu, doncs ara podeu venir a preguntar-ho. I res... Us esperem en plena forma i motivats i motivades per estar allà donant el millor de vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a tots.